Avui matí, al Ponent de Mallorca, a Santem, la situació meteorològica era tranquil·la. Hi havia alguns nigulats que deixaven el cel mig enterbolit. La situació a la mà, un temps complicada. Avui les zones a la boia, situades just a la vora de l'Aragonera, han arribat als 94 centímetres. La temperatura al port d'Andratx avui ha estat de 21 graus, la màxima. El vent ha bufat de component est. I aquí tenim la badia de Palma, també, amb el cel mig enterbolit, blanquinós. La temperatura avui a Palma ha arribat a pujar fins als 24 graus. Dins la badia, la situació bastant tranquil·la. Així tot, les ones han arribat als 47 centímetres. La situació de vent del sud ha estat marcada per la tranquil·litat. I anem ara cap al mitjà de Mallorca, en aquest cas a Serràpita, la situació ben tranquil·la també. El vent bufava també de component sud, el vent era entorn als 20 km per hora i la situació del cel també marcat pels núvols alts. Bon dia, com veus, començam la setmana amb tranquil·litat a punts de Mallorca, també a Menorca, amb el cel només marcat per núvols prims, però és d'avui a Eivissa o Formentera, on tenim el cel més tapat, fins i tot amb qualque gota que ha caigut cap a la banda de Sant Josep i també a Formentera. De fet, a Formentera ara la temperatura queda ben frenada, termòmetres que se situen entre els 20 i 21 graus. I tot això després d'una matinada de pujada important de la temperatura. Avui han fregat fins i tot les mínimes tropicals, han quedat en mínima de 19 graus, cap a la banda de Santa Eulària o també a Sant Antoni de Portmany. Una mica més suau a Sant Joan, de 17 graus. De 8, la mínima registrada a Sant Francesc. El termòmetre s'ha mogut ben poc avui a Formentera, dels 18 als 20-21 graus que tenim ara en aquests moments, amb el cel tapat. I també fixeu-vos a Mallorca, temperatures ben suaus cap a Cala Rajada, de 8, la temperatura mínima, cap a la zona de Campos ha estat de 14, també Alcúdia de 7 graus, i de 7 graus, igual que a Ciutadella, de 8, la mínima que s'ha registrat a Sant Lluís. I tot això amb la presència, l'arribada de núvols, sobretot des d'avui matí, que han tapat a primeres hores el cel arreu de les illes i que ara mateix trobam amb el cel mig ennigulat. Fem una ullada ara a les imatges d'aquestes darreres hores. El temps ha estat marcat per la presència de núvols, però fixeu-vos, en aquesta fotografia podem veure com es podia observar així de bé les estrelles des del Cap Blanc, des de Mallorca. Una altra imatge, en aquest cas des del port de Maó. Fixeu-vos la presència de núvols a primeres hores, la sortida de sol a les 6:30 amb presència d'aquests núvols mitjans i alts. Des de Cala Millor, la situació a la mà no gaire complicada, amb aquest cel encara mig enterbolit, variable, i aquesta imatge de Ciutadella d'avui matí també es mostra aquests núvols alts que han anat arribant a les illes, que ara pràcticament són absents de Menorca. Des de Cala Figuera, al nord, a l'est de Mallorca, veiem només alguns núvols alts i en aquesta altra imatge de Palma, la presència d'aquests cirrus que han decorat el cel i que continuen decorant el cel de part de Mallorca. I bé, com ho tenim ara mateix en directe, una situació marcada cap a la banda de l'interior d'Eivissa, en aquest cas és Menorca, Maó, pel cel pràcticament destapat. 21 graus ara mateix, el vent bufa del nord-est amb un 65% d'humitat. Ara un altre punt, ara sí que anem a l'interior de l'illa d'Eivissa. Més núvols, de fet és a punts d'Eivissa i de Formentera, on ara trobem el cel més tapat. 24 graus així tot a l'interior de l'illa d'Eivissa, 52% d'humitat, i el vent és de component est, en aquest cas ara bufa de xaloc. Les imatges del satèl·lit Meteosat ens mostren precisament aquests núvols que des de primera hora anaven arribant especialment cap al sud de l'arxipèlag. En aquest cas, fixeu-vos com aquests núvols més espessos afectaven punts del sud d'Eivissa i també part de Formentera. De fet, el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia ens mostrava una mica de precipitació cap a Sant Josep i també cap a Formentera, i de fet al sud de les Pitiuses, en aquest sector, hi ha ara tempestes. Però quedaran bastant lluny, passaran ràpidament i la situació de cada vegada serà més estable. La situació per aquestes properes jornades, marcades per l'anticicló. Anticicló que continuarà dominant les illes demà i també dimecres. De fet, un canvi de temps per a finals de setmana amb més núvols que vendrà de la mà d'una pertorbació que de moment estava ben lluny de les illes cap a dins l'Atlàntic. De moment avui hora va
baixa. Sí que tindrem el cel una mica més tapat, a punts d'Eivissa i de Formentera, així tot de cada vegada més estones de sol. El vent bufarà de component est encara en qualque cop moderat. També a punts de Mallorca, cap a la zona sobretot del sud, més núvols. Cap al nord el cel estarà més destapat, igual que a Menorca, i temperatures un poquet més elevades, sobretot a punts de Mallorca i de Menorca. De fet, avui a l'interior de Mallorca ja arribam als 29 graus. Per demà, temps tranquil, ja moltes ullades de sol, cel més destapat, a punts d'Eivissa i de Formentera podran gaudir de moltes estones de sol, amb vent encara de llevant en qualque cop moderat i una situació marítima marcada a tot l'est de les Pitiuses per àrees de maror, a la resta marejol i ones que no superaran els 50 centímetres. També a Mallorca, ja des de bon matí demà, ja ho diran, del cel pràcticament destapat durant tota la jornada, qualque núvol molt poquet significatiu i temperatures semblants. No hi haurà massa canvis, demà arribarem a màximes en torn als 29, 30 graus com a molt a l'interior de Mallorca i les mínimes seran semblants, bastant suaus. Pel que fa a Menorca, també un dia de cel destapat, pràcticament tota la jornada tindrem el cel serè, la temperatura tampoc no es mou, en torn als 24 graus de màxima, 25, i una situació a la mà marcada per àrees de maror, amb ones que estaran entre mig i un metre d'altura, amb el vent que a la zona de l'arxipèlag bufarà sempre de component est. Del nord-est a primeres hores, a punts de Menorca i també del ponent del llevant de Mallorca, al sector del ponent sí que hi haurà marejol, però a la resta àrees de maror, amb ones que estaran entorn a un metre d'altura. I aquests propers dies, situació tranquil·la, marcada per l'anticicló, de cada vegada les temperatures una mica més suaus a migdia, qualque núvol, sempre cap a la zona del sud, ben poqueta cosa, i no esperant precipitacions. Les pluges queden lluny de les illes durant aquesta setmana, i de moment sí que pareix que per darreria de la setmana, per divendres, el termòmetre podrà pujar un poc. Però és que el cap de setmana vendrà marcat per la presència de cel un poquet més tapat, així tot les precipitacions quedaran en fora. Per tant, temps tranquil a les illes i temperatures de cada vegada una mica més elevades. Bon dia.